Ei, collons, Ei. David, on surts? Recordeu que aquest matí el director m'ha cridat al seu despatx. Estic molt content amb la seva feina. Així que he decidit donar-li una setmana de vacances pagades. De debò? Clar que potser prefereixes la caixa sorpresa! El vell truc de sempre. I has triat la caixa, oi? Doncs sí, i a dins hi havia la clau de l'arxiu principal. I l'he hagut de netejar. I aquest sac, què hi portes? Bueno, res, una sèrie de porqueries que no sé, m'ha semblat que hi havia coses que podrien servir per a algú. A veure. Mira, un TVO de l'any de la pera, un Action Comics, però quina merda, no? Deixa'm, que haig d'anar al lavabo. Per què, que no vols deixar el vàter? No, és que no hi ha paper i m'agrada que rasqui. És una mania. Ei, però mira, Marilyn Monroe, Casting Bukake. Deu ser un rotllo de l'Akira Kurosawa. Uala, mira! Un pergamí! Ei, això està escrit en llatí clàssic o antic. Cap problema. Zidru! Ja sé ara meu. Demostra-ho? Loremitsu m'ha descrit ablandit partiendo eum. Fastidia cumsan. I què hi diu? Què hi diu? Imprimint. Jo, Sant Malaquies, afirmo que Déu Nostre Senyor alimentarà el ramat davant moltes tribulacions, però al final la terra serà consumida en flames i el jutge terrible jutjarà el seu poble, fi de l'univers. Això serà el 7è dia del 7è eó de la 7a era a l'hora de berenar, aprox. El 7è dia del 7è eó de la 7a era... Un moment. Això és... d'aquí a... 15 minuts! Fills de puta, jo que m'estava preparant pels Special Olímpics. Morirem tots. Sóc massa jove, si encara no he sabut què és l'amor. Una cosa menys. A veure... Ara només em falta escriure un llibre i tenir un fill. Mireia! Què? Prepara'm un pròleg interessant. Morirem tots. Sóc massa jove, si encara no he pogut gaudir del somriure d'un infant. A veure... Necessito un negre que sàpiga escriure i amb bona presència. Algú com en Sánchez Dragó o els Oscars. Perdoni, la llibreria Europa... Nois, m'hauríeu d'ajudar a escriure un llibre. Hòstia, però quant temps tenim? 26 segons abans de la fi de l'univers. Jo havia pensat alguna cosa estil Oliver Twist, però amb robots zombis. Zombis robots? Molt bé. No! Robots zombis! Ja, doncs mira, guaita, agafo aquest papir que casualment hi havia aquí damunt la taula i prendrem nota, eh? No puc aguantar tanta pressió. Adéu. Adéu, us estimo a tots. Adéu, us estimo a tots! Hòstia, però què és això? Són les profecies de Sant Malaquies, que avisen de la fi de l'univers i bla, bla, bla. Però què dius? Això és un recull d'acudits escrit per l'Anna Frank. Així que tot ha estat una conya de l'Isidre? No li has perdonat al David allò de l'empanteta al cap de creus, rancoroset? Que tombrin. Meuca. Mira, què fa un jueu en un columpio? No, columpio no, gronxador. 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 Amb X, ben xeix. Ei, que m'he perdut alguna cosa, què? Això és merda. Sí, els dibuixos bé, però de trama fluixet, eh?